dels aliments busca voluntaris per al 8è gran recapte previst pels dies 25 i 26 de novembre. A Terrassa calen 700 voluntaris per atendre 50 punts de recollida. Es demana a la ciutadania que aporti oli, llet i conserves. Bona nit. La SECOT vol que es pugui circular a 120 km per hora pel tram central de la B40. L'actual limitació a 80 km per hora, diu la patronal, suposa un greuge comparatiu respecte a altres vies similars i ha generat moltes sancions per excés de velocitat. El Club Natació Terrassa busca continuar amb el somni europeu superant una altra ronda de l'Eurocup. L'equip torna a viatjar a Itàlia per disputar la segona fase de la competició. Entre divendres i diumenge s'enfrontarà a tres rivals importants. El grup terrassenc Doctor Prats ha estat nominat als Premis Arc, als Premis de la Indústria Musical en directe. Ho ha estat en la categoria de millor gira per festes majors. Precisament la Festa Major de Terrassa repeteix nominació per la seva programació musical. El Banc dels Aliments busca voluntaris per al 8è gran recapte que es farà els dies 25 i 26 de novembre. A Terrassa calen 700 voluntaris. L'objectiu és sensibilitzar la població i ajudar a pal·liar la situació de pobresa i precarietat que viuen molts ciutadans i ciutadanes. Es demana oli, llet i conserves. Tornen a fer una doble crida a la ciutadania. Calen voluntaris i també persones que portin oli, llet i conserves als punts habituals de recollida. L'objectiu és donar resposta a la precarietat alimentària i sensibilitzar la població per ajudar a pal·liar l'actual situació de pobresa i precarietat. No es tracta de la nostra activitat més important de l'any, perquè nosaltres durant l'any fem una activitat contínua de recaptar aliments via evitant el malbaratament que es pot produir amb els excedents de les collites agrícoles, de la producció industrial, del transport i de la distribució. Però, evidentment, el gran recapte d'aliments que fem a Catalunya és l'activitat que més ens acosta a la ciutadania. El Banc dels Aliments ja ha posat en marxa tota la seva maquinària arreu del territori. A Terrassa calen 700 voluntaris per atendre 50 punts de recollida. A Sabadell en calen 600 per a un total de 65. I al Vallès Occidental es pretén mobilitzar gairebé 3.000 persones per coordinar i gestionar els aliments que recullin. La gent està sensibilitzada molt per donar, però ho ha de conèixer. Jo quan m'acosto a vegades amb amics o coneguts o altres llocs que els dic, escolteu, ja sabeu què és el gran recapte, oh, què passa, quin dia és? Mira, el 25 i 26 de novembre aquest any. I què s'ha de fer? Mira, si vols col·laborar com a voluntaris, el que necessitem, i si no, doncs, entregar aliments. Entre tot, el que volem és una crida a voluntariat perquè s'apunti gent a la web del Banc de la Gran Recapta, que és www.granrecapta.com. Això és, entre tot, el que necessitem. I, a més, necessitem que la gent porti llet, conserves i oli. Des de l'organització esperen repetir les xifres de l'any passat per poder atendre les necessitats de les persones més vulnerables. 350 tones d'aliments recollits a la comarca, 99 d'elles a Terrassa i 95 a Sabadell. D'aquesta manera s'han pogut atendre més de 25.000 persones als diferents municipis del Vallès Occidental. L'Hospital Universitari Mútua de Terrassa ha tornat a ser guardonat amb el Premi Top 20 a la gestió hospitalària global. Mútua ha rebut nombrosos reconeixements en aquests premis des de la primera convocatòria l'any 2001. L'Hospital Universitari Mútua de Terrassa ha estat guardonat un any més amb el Premi Top 20 a la gestió hospitalària global. Aquests premis els organitza la consultora IASIST i n'ha fet entrega en una gala anual que ha tingut lloc al Centro de Arte Reina Sofía de Madrid. D'aquesta manera es vol reconèixer la qualitat, adequació i eficiència econòmica en gestió hospitalària. A l'edició d'enguany hi han participat fins a 161 hospitals de 16 comunitats autònomes.
Mútua Terrassa ha rebut diversos reconeixements en els Premis Top 20 des de la primera convocatòria l'any 2001. El centre terrassenc té una àrea d'influència de 258.000 habitants i en les especialitats de cirurgia toràcica i neurocirurgia s'amplia a gairebé 2 milions de persones. Entre les innovacions incorporades recentment destaca la unitat HIFU, una modalitat terapèutica per la destrucció de tumors benignes i malignes. Mútua Terrassa és considerat hospital universitari per la docència, investigació i formació adscrita a la Universitat de Barcelona. La funerària catalana Àltima té previst obrir un nou tanatori a Terrassa, a la zona de Can Petit. La inversió és de 2,3 milions d'euros i es preveu que les obres durin uns 12 mesos. La funerària catalana Àltima amplia la seva presència al Vallès Occidental i té previst construir un nou equipament funerari a Terrassa. La construcció de la nova funerària es farà a la zona de Can Petit, sobre un solar de més de 5.000 metres quadrats. El projecte d'Àltima a Terrassa du el nom de l'estudi d'arquitectura Batlle i Roig Arquitectes. El tanatori disposarà de 3 sales de vetlla amb un accés a un jardí privat per cadascuna i un oratori multiconfessional. El centre tindrà un porxo d'accés, sales d'espera, 2 despatxos de tramitació i una sala d'atenció personalitzada a les famílies. També hi haurà àrea de vending i un aparcament exterior enjardinat amb 81 places d'estacionament. El més destacable del projecte són els criteris mediambientals que s'han tingut en compte. S'han emprat solucions constructives per minimitzar la generació de residus de construcció, com la utilització de materials reciclats o amb certificació de productor d'origen. D'altra banda, Àltima treballa per garantir una màxima eficiència energètica amb sistemes de climatització, amb recuperació del calor i il·luminació de baix consum. A més, prioritza l'ús de la llum natural. En relació a les zones verdes, estaran enjardinades amb espècies vegetals autòctones i de baixa necessitat hídrica. La inversió de la funerària catalana per al nou tanatori de Terrassa és de 2,3 milions d'euros i es preveu que les obres tinguin una durada de 12 mesos. El ple d'octubre debat 4 propostes de resolució. Tots els grups, excepte el Partit Popular, en presenten conjuntament una que demana que s'apliqui un recàrrec del 50% sobre la quota dels béns immobles urbans d'ús residencial desocupats amb caràcter permanent. Terrassa en Comú presenta una moció per fomentar la sensibilització i prevenció de la violència masclista, el foment de l'associacionisme feminista i la difusió de les seves perspectives. Per la seva part, Ciutadans proposa fer de Terrassa una ciutat col·laborativa i habilitar espais municipals per crear noves oportunitats de treball i de negoci entre els col·lectius que sovint queden al marge de les polítiques d'ocupació. Finalment, el Partit Popular demana elaborar un llistat d'elements reductors de la velocitat i executar les obres necessàries per adequar els passos de vianants a les normatives catalana i espanyola. Hi havia una cinquena proposta de la CUP que ha estat retirada. La SECOT vol que es pugui circular a 120 km per hora pel tram central de la B40. L'actual limitació a 80, diu la patronal, suposa un greuge comparatiu respecte a altres vies similars i ha generat moltes sancions per excés de velocitat. La SECOT demana a la Direcció General de Trànsit que els vehicles puguin circular pel tram central de la B40 a 120 km per hora. Segons la patronal catalana, la limitació a 80 en aquesta zona ha suposat un greuge tant per a empreses com per a particulars. La SECOT basa la seva petició en el fet que la B40 està considerada una via ràpida i en aquest tipus d'infraestructures ja està regulada a la màxima velocitat. Després d'anys de funcionament del quart cinturó, que actua com a ronda i circunvalació a Terrassa i connecta amb el polígon industrial nord, la SECOT ha constatat una disfunció important entre la velocitat permesa i la que es correspondria amb una via ràpida, un fet que estaria provocant despeses importants a empreses i ciutadans. L'actual limitació a 80 km per hora en una via ràpida com és la B40 ha suposat en els darrers 6 anys un greuge respecte a la conducció en vies d'iguals característiques, generant un altíssim volum de sancions per excés de velocitat en el tram central. Dos vehicles elèctrics estaran en fase de prova durant 2 mesos per a l'Ajuntament. Es tracta d'una experiència que forma part del compromís per reduir la contaminació. La plataforma LIF ha cedit 2 vehicles elèctrics a l'Ajuntament de Terrassa durant 2 mesos.
La iniciativa forma part del compromís municipal de buscar i impulsar fórmules que redueixin l'impacte ambiental derivat de la mobilitat, disminuir el consum elèctric i millorar la qualitat de l'aire de la ciutat. Els vehicles elèctrics són un cotxe Nissan Leaf a disposició del Servei de Medi Ambient i una furgoneta Nissan per a l'ús de la policia municipal. Aquesta sessió no té cap cost per al consistori i és una de les accions desenvolupades dins de la participació de l'Ajuntament a la plataforma Leaf. L'objectiu de la plataforma és desenvolupar projectes, nous models de negoci i crear una xarxa de coneixement en relació a la mobilitat sostenible i, més concretament, en l'àmbit dels vehicles elèctrics. Aquesta iniciativa compta amb la col·laboració d'entitats com Transports Metropolitans de Barcelona, SEAT, Nissan o Gas Natural. La plataforma Leaf dona suport al desenvolupament de plans de mobilitat elèctrica a les principals ciutats de Catalunya. La sessió d'aquests vehicles a l'Ajuntament de Terrassa finalitza el proper 15 de novembre. Aquests dies gairebé tots els pins de la ciutat rebran un tractament per reduir l'impacte de l'eruga processionària. S'utilitza un microorganisme innocu per a les persones i el medi ambient que acaba amb aquests insectes. Durant tota la setmana, un equip especialitzat aplicarà un tractament fitosanitari als pins de gairebé tots els espais urbans de la ciutat. L'Ajuntament, a través del Servei de Gestió de l'Espai Públic, està duent a terme aquestes actuacions preventives per minimitzar l'impacte de l'eruga processionària del pi. Aquesta actuació aconseguirà reduir la població d'aquesta eruga, que apareix als arbres entre els mesos de gener i març. El tractament s'ha de fer en aquesta època perquè és el moment en què s'estan desenvolupant les larves. S'utilitza un microorganisme innocu per a les persones i el medi ambient que acaba amb els insectes abans que ocasionin danys als pins o molèsties a la ciutadania. Els treballs han començat aquest dilluns i acabaran divendres, i es fan de matinada. L'Ajuntament recomana que, per augmentar l'efectivitat d'aquesta intervenció, la ciutadania que tingui pins a les seves propietats també prengui mesures en aquesta línia. El Consell Escolar ha presentat el nou informe general en la primera reunió del curs. El document revela que la davallada en la matrícula a P3 ha estat finalment d'uns 300 alumnes i no de 350, com s'havia previst. Un fet que qüestiona el tancament d'una línia a 7 escoles de la ciutat. Aquest dimecres s'ha celebrat a l'Oficina Municipal d'Escolarització de Terrassa el primer plenari d'aquest curs del Consell Escolar Municipal. Una reunió presidida per la tinenta d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones i regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i en la que s'hi ha presentat l'informe general del curs 2016-2017. Aquest document revela que la davallada en la matrícula P3 ha estat finalment d'uns 300 alumnes i no de 350 com s'havia previst. Un fet que posa en entredit la necessitat per part de la Generalitat d'haver hagut de tancar una línia en fins a 7 escoles de la ciutat. Hem constatat que dels 350 alumnes de P3 que en el seu moment estaven preinscrits i que preveiem una gran davallada, han quedat finalment en 309. Això ha permès una redistribució millor a la ciutat en quant a la zonificació. Sí que hem observat, però, que la zona 2 encara té una pressió demogràfica important i que segurament el tancament, en aquest cas de Pere Viver, hagués sigut tot innecessari. La sessió plenària també ha posat sobre la taula la informació de les comissions de treball del Consell. En el cas de la comissió de menjador escolar, s'ha fet una valoració molt positiva de l'empresa CERS, que des de principis de curs gestiona el servei als centres públics terrassencs després de guanyar el concurs de licitació. En aquest sentit, Rosa Maria Rivera també ha destacat el fet que fins a un miler d'alumnes s'hagin pogut beneficiar de les beques menjador concedides per l'empresa. No hi ha hagut cap incidència remarcable en aquest inici de curs, i s'ha posat també en valor el fet de que l'empresa hagi concedit el fet de que de les 500 beques que en el seu plec de condicions donava, les hagin pogut tenir el 50%, és a dir, que s'han beneficiat 1.000 alumnes d'aquestes beques al 50%. Un altre dels punts de l'ordre del dia del plenari ha estat l'elecció de Ramon Alemany, cap d'estudis de l'Escola d'Art i Disseny, com a representant del Consell a la Comissió de Seguiment del Pla d'Acció Municipal. El Consell Escolar va ser creat el 1996 i persegueix l'objectiu de permetre la comunicació entre la comunitat educativa de forma periòdica, establint un marc de participació.
L'Ajuntament de Terrassa ha rebut aquest matí la visita d'un grup d'estudiants holandesos. Són 32 alumnes de 14 i 15 anys d'una escola pública que participen en un intercanvi amb l'escola Mare de Déu del Carme. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, els ha donat la benvinguda. Aquests intercanvis es realitzen perquè els joves coneguin altres cultures i millorin l'aprenentatge de l'anglès. El Club Natació Terrassa busca perllongar el somni europeu superant una altra ronda de l'Eurocup. L'equip local torna a viatjar a Itàlia per disputar la segona fase d'aquesta competició. De divendres a diumenge s'enfrontarà a tres importants rivals. Després de superar de manera brillant la primera fase de l'Eurocup de waterpolo, el Club Natació Terrassa aspira ara a fer el mateix en la segona ronda i accedir així als quarts de final de la competició continental. Una empresa que no serà gens senzilla, i és que el conjunt de Didac Covacho viatja un altre cop a Nàpols per enfrontar-se des d'aquest divendres fins diumenge a tres rivals d'entitat. Posats a mirar el nostre grup, pues, home, està clar que tenim el Ferencváros, no? Que és l'equip que a nivell de l'Eurocup i jo crec que fins i tot d'Europa en general és l'equip que més s'ha reforçat. És un equipàs directament, això en el cas dels húngars, no? El Ferencváros. Després tenim el Cagliotteri, que és un equip, jo crec que és bastant semblant a nosaltres, perquè és un equip que barreja joventut amb veterania. I després l'altre equip que queda és l'equip francès. És un equip que nosaltres coneixem, però ells també ens coneixen a nosaltres, així que el tema sorpresa no estarà. El primer dels oponents amb qui els terrassencs s'enfrontaran és possiblement el més temible. El Ferencváros hongarès arriba a la cita com un dels principals candidats al títol després de reforçar-se amb jugadors de la talla de Daniel Varga, considerat un dels millors waterpolistes del món. El segon partit serà dissabte contra l'equip anfitrió, el Circoli Canottieri Napoli, el qual Covacho ha comparat amb l'altre equip napolità, el Posillipo, amb qui els agarencs ja s'hi van enfrontar en la primera fase. En aquell cas, el resultat va ser de 8 a 7 favorable als italians, que van acabar passant de ronda com a primers de grup. Finalment, el Natació es podria jugar a la classificació diumenge contra el País d'Aix francès, un equip que els agarencs coneixen bé per les seves freqüents estades de pretemporada a Terrassa. El segon capità de la plantilla, Jordi Pérez, ha reconegut que haver arribat a la segona fase ja és tot un premi, tot i que l'equip terrassenc afronta el repte de superar la ronda amb la màxima ambició. Amb treball, sobretot, i amb esforç, doncs, podem competir amb qui se'ns posi per davant. I la idea, doncs, és aquesta, deixar els nervis de banda, centrar-nos en els rivals que tenim al davant i intentar competir-los de tu a tu. Els dos primers classificats de cada grup passaran a quarts de final, on es trobaran amb uns altres quatre equips procedents de l'Alliance Champions League. El Club Natació Terrassa afronta la competició amb l'única baixa de Jordi Chico, afectat per una otitis, el qual serà reemplaçat per Marc Salvador. Els carboners han renovat l'acord amb la majoria de patrocinadors que ajudaran econòmicament el club de rugbi en els propers mesos. El Club de Rugbi Carboners de Terrassa han renovat el patrocini amb la majoria d'esponsors que els han recolzat en els darrers dos anys. En una roda de premsa han presentat el disseny definitiu de la primera i la segona equipació per aquesta temporada, en la que té una presència destacada CSM Grup Automoció, concessionari de Mazda, Toyota, Hyundai i Lexus. També apareixen a la samarreta i al pantaló Afinia Hoteles, Perruqueria Rodeles, Gesfinques, Paperia Omni i la joieria Planes Majorista, que s'incorpora aquest any. A més, els patrocinadors també tindran presència a les xarxes socials dels carboners, així com en la publicitat estàtica dels partits. El president del club, Celso Pérez, ha destacat la importància dels sponsors i ha dit que formen part de la base del projecte, ajuden en els projectes de futur i acosten el rugbi a la ciutadania. Una altra de les novetats és que les equipacions dissenyades per Decathlon recullen les últimes innovacions tecnològiques i, de fet, són el mateix model que va utilitzar el campió francès de fa dos anys, el Castres Olímpic. El grup terrassenc Doctor Prats ha estat nominat als Premis ARC, els Premis de la Indústria Musical en Directe. Ho ha estat en la categoria de millor gira per festes majors. Precisament la Festa Major de Terrassa repeteix nominació en aquests premis per la seva programació musical.
El grup terrassenc Doctor Prats està nominat als Premis Arc, als Premis de la Indústria Musical en Directe. Ho ha estat en la categoria de Millor Gira per a Festes Majors. Comparteixen nominació en aquest apartat Búhos, Itacabant i Oques Grasses. Doctor Prats no són nous en això dels premis i els reconeixements. El passat gener ja van optar el Premi Enderroc a Millor Grup Revelació. Aquesta nova nominació arriba després d'una extensa gira estiuenca per Catalunya per presentar el seu últim treball, Aham Siga, durant la qual van passar també per la Festa Major de Terrassa. I precisament la Festa Major de Terrassa repeteix nominació en aquests Premis Arc per la seva programació musical. En aquesta darrera edició es va apostar per portar formacions locals als escenaris grans. Va ser el cas dels mateixos Doctor Prats, Sense Sal i Gemma Humet. També s'hi van veure José Luis Perales, Edurne, La Nova Trinca i bandes alternatives com DeLorean i Ran Ran Ran. Competirà amb les Festes Majors de Roses, Tàrrega i Vilaseca. Sopa de Cabra, Adrià Puntí, Joan Miquel Oliver, Ramon Miravet i Manel són altres dels nominats als Premis Arc 2016, que s'entregaran el 28 de novembre a la Sala d'Arts de Barcelona. El Museu del Ciment Aslan de Castellar de Nuc ha inaugurat l'exposició permanent d'Aslan a la Farge Holcim, 100 anys de ciment. Castellar de Nuc és una de les tres seus del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. La mostra recull la trajectòria històrica de l'actual empresa Lafarge Cementos des de la seva creació com a Aslan l'any 1901 fins a la situació actual com a multinacional. L'exposició també permet conèixer el procés de producció del ciment, les condicions laborals en una fàbrica de principis del segle XX i els avenços en l'àmbit del desenvolupament sostenible i la innovació que s'estan implantant en el sector de la construcció. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat en properes edicions d'aquest informatiu, els butlletins horaris de la ràdio municipal, al web terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.